Però... Ai! Ara si vol enllà, ja et pots. Ah, surt! Bueno, eh! Ara ja el tens per encarat! Xavier Bargalló, amb el seu Land Rover Defender 90, amb un Land Rover amb el seu total de 17 punts. Guanyador del trial a categoria sèrie. Podi. Els de Tarragona, me cago en dera. És el millor resultat teu, oi, en tercer? Gràcies. Bravo! Curiosament bé, que més bé pràcticament poc que podia anar, ha arrossat pràcticament la perfecció. Veient un trial de les característiques d'aquí els tres de l'any. Bravo, bravo! Tingueu en compte que ha penalitzat, veig aquí, 16 punts per retard a l'entrega de terreny. Guanyador del trial 4x4-2-3 de Balenyà. Doncs bé, res més. Esperem.